Aquesta és la segona marxa solidària que fem de Creu Roja i la idea és captar fons per l'Aliança Humanitària, que és una acció que es fa a tot Catalunya per captar fons per l'alimentació infantil. I bé, la idea doncs, és això, fer combinar no, l'esport, que és un valor de Creu Roja, la salut i així, amb la solidaritat. Els participants són de tot tipus, hi ha gent més relacionada al món de l'esport, hi ha gent més relacionada amb el tema de la solidaritat, una mica ens hem trobat amb gent que ve per les dues bandes no? I que tenen ganes doncs, de fer un esport i col·laborar solidàriament. Ara més o menys hem comptat que unes 150 persones han sortit.